La ruta que farem avui surt d'aquí de Baixador de Vallvidrera, on podrem disfrutar de les vistes del Tibidabo, Collserola, on arribarem fins pràcticament a peu d'aquesta zona, i després baixarem a un lloc molt emblemàtic, que és la Font de la Budellera. Mira, avui estem preparant i a punt de començar la 7a caminata que organitzem a la federació, per tant, amb el conjunt de les 29 entitats. Això vol dir molts projectes, moltes persones usuàries, i sobretot el sentit que li donem és que ara veurem que cada any podem ser més, que hi participem, i el sentit de que ens sensibilitzem tots plegats, de que puguem fer que aquest problema cada vegada tinguem més recursos per abordar-lo, siguem més persones per afrontar-ho, però implicades, però menys que ho estiguin patint, no? I d'alguna manera també el sentit de lluitar contra aquest estigma, l'autoestigma d'un mateix, i sobretot aquest estigma social, i visibilitzar i normalitzar aquest tema que hem d'afrontar plegats i plegades. Escolta, l'esport està molt vinculat al benestar personal, al benestar, és una alternativa al no cuidar-ho, és el cuidar-se, i el poder estar molt comprovat que l'esport ens ajuda a estar millor, a ser més positius i a buscar solucions, i ens ajuda a fer passa a passa, però a viure millor i a buscar alternatives positives. Aquests reptes de futur, que en són molts, que estem treballant a través de les comissions, diferents comissions d'infància, de famílies, del tema digital, de les altres addiccions comportamentals sense substàncies. En tenim molts reptes i cada vegada són més, però sobretot és el que puguem treballar per aquest model d'atenció comunitari, en el que la caminata té tot el sentit, i que puguem defensar aquesta especialitat i especificitat, i que les persones que estan tenint dificultats cada vegada tinguem més recursos, més flexibilitat, i que entre tots tirem endavant aquestes situacions tan complicades moltes vegades. Les famílies és un dels reptes que tenim, perquè han estat molt oblidades, i avançar a millorar també totes les eines i apropar-nos, caminar plegats amb les persones que estan patint. Estem al costat, tenim com a lema, i per nosaltres és molt important visibilitzar que no volem deixar ningú enrere, i una cosa i l'altra crec que és molt important que aquest acte reuneix les dues coses. Aquest col·lectiu, igual que molts altres col·lectius, de fet el govern insisteix en el fet que no podem tenir diferents velocitats, que és important no deixar ningú enrere, i per tant és una aposta de posar, mai millor dit, a la línia de sortida de nou a moltes persones perquè no es quedin enrere. De las drogodependencias se puede salir, que de las drogodependencias hay un camino de recuperación. Bueno, los nuevos retos son los retos de siempre, porque nunca logramos que realmente el tema de las adicciones se contemple como algo necesario de intervenir, necesario de tener recursos y con una atención a las personas sin ningún tipo de estigma.